Balaguer ha celebrat aquest diumenge el Dia Universal de la Sardana al Santuari del Sant Crist. L'acte ha començat amb la tradicional missa sardanista on s'han fet les ofrenes de les diferents colles sardanistes de la ciutat que també han ballat la sardana sota l'esguard del Sant Crist de Balaguer, de Josep Cassú, al voltant de l'altar de la Basílica. Tot seguit, la Bellpuig Cobla ha començat el programa sardanista obert a tots els assistents, aquest any colles vingudes d'arreu de Ponent. La ballada ha començat amb la sardana unitària i la lectura del manifest de la sardana, un manifest que enguany s'ha encarregat a l'equip del programa radiofònic El Búnquer de Catalunya Ràdio i que ha estat llegit per la periodista Magda Gregori. És el dia que els sardanistes volem reivindicar que la sardana és dansa nacional i patrimoni de la humanitat. Des dels anys 60 del segle passat es va instituir aquest dia perquè aquest dia agermanava totes les poblacions de Catalunya per fer una sardana conjunta. I per tant, doncs era un dia especialment important per celebrar aquest fet tan inusual a la cultura, que és la dansa i el ball que tenim a Catalunya. Jo, amb molts discursos que he fet, al llarg de que fa 4 anys que sóc president, sempre poso la sardana, jo diria, quasi al nivell de la llengua. Si per la llengua el català és l'idioma de Catalunya, per el ball de Catalunya és la sardana. Per tant, per ballar i per parlar, la sardana i el català. La sardana és el ball de Catalunya. Per tant, som els únics que la podem protegir, els únics que la podem ballar. I que si la gent ve de fora i vol coses autèntiques, no trobarà el sonar, trobarà la sardana. L'acte ha comptat també amb un homenatge al mestre Josep Prenafeta i un esmorzar popular. També amb la trobada d'adults del Saltem i Ballem, amb la galop de presentació, la sardana de lluïment i els punts lliures. Els músics de l'Escola Municipal d'Agramunt també han estat presents al programa musical. El Dia Universal de la Sardana és organitzat pel col·lectiu sardanista amb el suport de la Paeria de Balaguer, el Saltem i Ballem i les colles de la ciutat.